L'endocarditis infecciosa és una infecció de les vàlvules del cor. Aquesta infecció pot destruir les vàlvules i per tant, el malalt pot necessitar un recanvi valvular, que li posin una vàlvula nova. No? Això passa quasi a la meitat dels casos avui en dia i és una infecció greu, no? Que aproximadament un 15-20% de persones poden acabar morint. Afortunadament, és una malaltia de baixa prevalença. Aquí a Catalunya, entre 250 i 300 persones. A Europa, 25.000 i a tot el món, un 250.000 de persones cada any. No? És una infecció per microbis o microorganismes. Aquests microbis poden ser bacteris o poden ser fongs. I habitualment aquests microbis venen del nostre propi organisme. No? Passen a la sang, a vegades de la boca, del budell, de l'orina. Els símptomes de les endocarditis poden ser molt variats. Com és una infecció, totes les persones tenen febre. No? A vegades en esgarrifances, a vegades la persona es troba molt cansada. Com aquesta és una infecció que afecta el cor, aquestes bacteris que estan al cor poden destruir aquestes vàlvules, per tant, ser insuficients i aquesta persona tindrà una insuficiència cardíaca. I això com es manifesta? Ofegant-se. I el motiu de consultar urgències és perquè té febre i m'estic ofegant. Aquestes bactèries també es poden fragmentar i poden donar embòlies. Són embòlies carregades de bacteris que estan dintre, no? O de fongs. No? Aleshores, depenent d'on vagi l'embòlia, podran haver altres símptomes. I per arribar al diagnòstic definitiu, tenim que trobar els bacteris a la sang, i per això es fan cultius de sang, es punxa una veneta, es treu la sang, que es diu hemocultiu, i veurem si creix un bacteri o no, però això no és suficient. Després tenim que fer proves d'imatge, tenim que fer una ecografia, una ecocardiografia, o bé per fora, transtoràcica, o bé posant, diguem, la sonda a l'esòfag per veure molt millor les vàlvules cardíaques. Si veiem aquestes berruguetes o les complicacions sobre les vàlvules, fem el diagnòstic d'endocarditis infecciosa. Per matar aquests microbis, que poden ser bactèries o fongs, tenim que donar antimicrobians, antibiòtics o antifúngics. No? Com és una infecció tan greu dintre del cor, aquests antibiòtics es tenen que donar per via intravenosa a la vena, posant un catèter directament a la vena, d'acord? I el tractament és prolongat. Per acabar de curar-ho, perquè no hi hagi cap recaiguda, dura entre 4 i 6 setmanes, no? El tractament quirúrgic de l'endocarditis a vegades es fa necessari en aquells pacients en els que el tractament mèdic falla o pensem que la cirurgia pot ser beneficiosa per múltiples motius. És una cirurgia important, que requereix, lògicament, anestèsia general, que requereix molta monitorització, que requereix, probablement, moltes hores de quiròfan. En general, què pretén la cirurgia de l'endocarditis? La cirurgia de l'endocarditis pretén ajudar els antibiòtics a completar la feina i assegurar-nos que el pacient se'n va a casa una altra vegada amb una vàlvula que funciona correctament i, per tant, amb la millor funció cardíaca possible. Per exemple, ens trobem en situacions en les que la vàlvula està afectada però no està completament destruïda i podem intentar preservar-la, podem intentar reparar-la. Sempre que es pugui reparar una vàlvula, això és ideal. Hi ha vegades en les que la destrucció que ha produït l'endocarditis sobre les vàlvules, a pesar que els antibiòtics estan actuant de forma correcta, ens obliga a canviar les vàlvules, que poden ser unes vàlvules animals, de vaca o de porc, o bé vàlvules completament artificials, com poden ser les vàlvules mecàniques. Hi ha vegades que l'afectació és molt més extensa, que se'n va més enllà de les vàlvules en si, que afecta la paret de l'aorta o la paret de les estructures cardíaques que separen les cavitats cardíaques. Això ja requereix cirurgies de molta més complexitat, que també les fem, i que sobre aquestes reparacions que normalment fem servir pegats artificials o pegats de pericardi de vaca, hi enclem les pròtesis de les que hem parlat anteriorment. L'accés més típic per poder realitzar aquest tipus d'operacions és una incisió a la part davant del pit, a través de l'esternón. Dividim l'esternón. Aquest és l'accés més clàssic i més freqüentment usat per aquest tipus de cirurgia, que ens dona control de totes les estructures i la millor exposició possible en la majoria de casos d'endocarditis. Hi ha, en algunes ocasions, hi ha situacions en les que ens podem plantejar una cirurgia menys invasiva, amb una incisió petitoneta d'uns 4 o 5 centímetres, o fins i tot en algunes ocasions molt seleccionades, fins i tot cirurgia robòtica cardíaca. El postoperatori de l'endocarditis depèn molt de quina és la condició amb la que un arriba a operar-se. D'acord? Implica, si hem entrat per davant, si hem fet una cirurgia a través de l'esternón, són ben bé 6 setmanes de recuperació. Una recomanació important pels pacients que s'han sotmès a una cirurgia d'endocarditis és que
en el seguiment, no només en el seguiment immediat, al llarg del temps, qualsevol febre, qualsevol procés que suggereixi una infecció, que no quedi clar d'on ve, una febre alta que no sabem atribuir-ho a per què, es té que investigar immediatament. Llavors, en aquests pacients els recomanem que de seguida consultin perquè puguem fer un estudi especial dedicat a descartar infeccions importants o endocarditis de repetició. A la vegada, també és important recordar que són pacients que han de visitar el seu dentista una o dues vegades a l'any, obligatòriament, per assegurar-se que totes les peces dentals estan en correcte estat. I a pesar de tenir aquest diagnòstic, és un diagnòstic fort, és una malaltia molt greu, no podem obviar-ho, això. Són pacients que poden retornar a una qualitat de vida molt bona, curar-se de la infecció i fer una vida normal o el més normal possible en la majoria de casos. O sigui, és un missatge d'esperança i que, a més, estaran atesos per un equip multidisciplinar en el que estaran. Són dels pacients més vigilats que tenim a l'hospital, en els que, en general, aconseguim que la majoria de pacients sobrevisquin l'event i retornin a una qualitat de vida molt bona.